Un cop tenim el curs ja preparat perquè els alumnes puguin participar-hi, anem a veure com afegim els participants. Tenim aquí un accés directe, els el podem buscar manualment per aquí o bé podem mirar dos mètodes d'inscripció independents. Un és inscripció manual, on seria exactament el mateix que faríem a la pàgina d'inici. Aniríem aquí a més i aquí doncs, ens permet buscar els usuaris que tinguem. Si busquem usuaris pel nom, busquem l'alumne, doncs veiem aquí que tenim alumne el primer i el segon. I si el volem assignar a nosaltres, aquí ens deixa triar quin rol tindrà. Per defecte tots són alumnats. Si volguéssim tenir un professor que pogués veure la informació del nostre curs, l'afegiríem com a professor no editor. Nosaltres l'afegirem com a alumne. Li diem afegir i ja tindríem aquest alumne aquí. Per tant, si anem a participants, nosaltres ja tindrem dos participants en el nostre curs. Aquesta seria una manera molt manual d'anar afegint alumne a alumne, i l'altra, que és força interessant com a mètode d'inscripció, és afegir-los a tot un grup. Sincronització de l'acord. Un acord és una agrupació de gent. Per exemple, nosaltres tenim un acord formada pels alumnes de molt bé. Posem aquí, i aquí, els hi assignem el rol d'alumnat i en principi en cap grup. De moment no hem parlat de grups, ja en parlarem més endavant. D'acord? Afegim un mètode i ara ja tenim aquest acord en concret, té dos participants. Per tant, ja tindríem els participants, en aquest cas, doncs tindríem el primer i el segon perquè eren els dos elements que formaven part d'aquest acord. És la manera més fàcil d'assignar o posar els alumnes en el nostre curs. D'acord?